El suïcidi és la primera causa de mort no natural entre la gent jove i els majors de 65 anys. Jo vaig fer un anàlisi molt fred i vaig dir, mira, les meves criatures són molt petites, 2 i 4 anys, i per tant no em recordaran, i és un moment meravellós per desaparèixer, perquè això de viure per mi és molt cansat. Jo només em sentia extenuada. Molta gent, quan s'assabenta que algú ha tingut una tentativa de suïcidi, diu, però si aquesta persona, si era un cirurgià, o és un cirurgià, o és una persona profe de no sé què. Jo havia conegut mares que el seu fill havia mort per accident de moto, accident de trànsit, però per suïcidi? Però dic, soc l'única. Tens aquesta solitud davant de l'experiència. Vaig començar amb les autolesions, a sentir-me molt malament amb mi mateixa i amb tot. Vaig intentar-ho 2 vegades. És veritat que es parla cada cop més de salut mental, però dins la salut mental el suïcidi ha estat sempre una realitat molt incòmoda de parlar-ne i s'ha evitat. Yo siempre les decía a mis padres en aquel entonces que yo tenía un dolor aquí adentro y que por favor me sacaran esto que estaba o que me ayudaran a sacar esto que tenía aquí adentro. Jo crec que ara ja hauríem de fer el següent pas i és demanar responsabilitat també als que poden tenir-la, que tinguin el mateix coratge que estem tenint tots nosaltres, que són els governs, que posin diners i recursos. Necessitem altaveus, com la Durne, com avui l'Ada, com avui el Roger, que puguem parlar d'aquest tema perquè la gent pugui sentir-se validada a dir jo no estic bé, tinc una necessitat de parlar.